En el cas de tenir l'arxiu PDF d'un article, també el podem emmagatzemar al nostre espai de Zotero. És a dir, Zotero gestiona les referències bibliogràfiques i genera cites per a la nostra bibliografia, però també ens permet desar els arxius de manera que tinguem tota la informació a un mateix lloc. És tan senzill com arrossegar el fitxer. A la part dreta de la pantalla apareix la fitxa amb tota la informació de la referència i al mig teniu la informació en síntesi. Veureu que a l'esquerra del títol us apareix una petita fletxa. Si cliqueu a sobre, veureu que teniu accés al document en PDF que acabeu d'arrossegar i que podeu editar fent subratllats o fent notes.